Davant el tancament de l'Emili Vallès, des del PSC posem 5 punts sobre la taula. Primer de tot, donem tot el suport a les famílies i a l'equip docent de l'Escola Emili Vallès en aquests moments difícils i de trasbals que viuen. Defensem i defensarem sempre, per damunt de tot, la seguretat dels alumnes i dels mestres. Segon punt, demanem explicacions al govern de Junts per com s'ha arribat a aquesta situació. Demanem explicacions sobre la prevenció i el manteniment que hi ha hagut abans d'arribar en aquesta decisió d'urgència i precipitada. L'Ajuntament era i és coneixedor de que és un centre que requereix d'un seguiment especial, d'un manteniment especial. Tercer punt, mostrem la nostra preocupació. Aquest és el segon equipament municipal d'Igualada que ha de tancar d'un dia per l'altre en menys d'un any. El 3 de juny, el govern va tancar tots els pavellons de les Comes, també per problemes estructurals per al despreniment d'un sostre, i ara veiem com passa el mateix, s'ha de tancar d'un dia per l'altre un equipament municipal com és l'Escola Emili Vallès. Reclamem que hi hagi una revisió urgent, immediata, de les estructures, de la seguretat a tots els equipaments municipals d'Igualada. En el cas de l'Escola Emili Vallès, recordem que la competència del manteniment de l'escola és exclusiva de l'Ajuntament, de cap altra més administració. Quart punt. Des del PSC hem estat en contacte amb moltes famílies de l'escola aquestes darreres hores i reclamem a l'Ajuntament que ofereixi una solució de transport i acompanyament per tots aquells alumnes que ho necessitin per anar a la ubicació provisional de l'escola a la plaça del Rei, a l'edifici de la Tanneria. I cinquè punt, hem escoltat la roda de premsa de l'alcalde amb grandiloqüència, parlant de la pandèmia. Creiem que el que toca ara és no comparar el que ha passat aquí amb la pandèmia, ni molt menys, deixar de banda la grandiloqüència, rigor, prevenció, explicacions, i el PSC estarem sempre al costat de les solucions, però reclamant totes les explicacions.